que teníem un somni, però no sols teníem un somni, sinó a més teníem un pla per aconseguir aquest somni. Perquè tindre somni sense tindre plans, pues és flipar una miqueta. I entonces nosaltres teníem un somni. El nostre somni era que els drets humans se pogueren complir en la nostra terra i en el nostre poble. Perquè no s'estan complint. I crec que ja sobra dir per què no s'estan complint. No sols no s'estan complint en el Parc Alcosa, sinó no s'estan complint perquè s'està agredint a l'ensenyament, s'està agredint a la sanitat, perquè cada dia hi ha més persones que han de deixar la seva casa perquè no tenen per poder pagar el lloguer o per poder pagar la hipoteca, perquè la llei de dependència no s'està desenvolupant, perquè hi ha moltes persones que tenen aprovades prestacions socials i fa mesos que no les estan cobrant. Perquè els centres de persones discapacitades, molts d'ells estan a punt de tancar. Per això no s'estan complint els drets humans. No n'hi ha que anar-se'n a un país jutjant per a trobar un puesto on no s'estan complint. I nosaltres volem que els drets humans no siga una aspiració abstracta, sinó que passen a estar en l'ordre del dia, que passen a ser unes reivindicacions concretes. Però per a poder aconseguir això, nosaltres també plantejàvem altra cosa imprescindible, que és el dret a decidir, el dret a decidir de la població, el dret que tenim totes les persones i tots els ciutadans a poder decidir quin és el nostre destí i què és el que volem fer. I el que volem fer en una situació com esta de crisi, en la que no podem permetre que siga l'administració la que impose la seua dictadura, basant-se en un sistema electoral de representació que no ens representa per a res. Per això reivindiquem el dret a decidir de la població. I tinc l'alegria de poder dir que en el nostre poble, en el Parc Alcosa, la nostra població està començant a decidir. Està començant a decidir, entre altres coses, que no va a deixar ni una persona més que se tinga que anar de sa casa per un desalojo per culpa d'un banc. Està decidint que els col·legis, que el col·legi del barri no se'l va deixar a soles en tot el deute que té de la Generalitat Valenciana. Li deuten més de 40 i pico mil euros, sobretot en qüestió de beques del menjador escolar. No se'l va deixar a soles perquè el col·legi és una part més de la nostra comunitat. Ha decidit que va defensar tots els locals de les associacions que per culpa d'aquests pressupostos que hi ha, se suposa que en este mes tenen que deixar els locals i se queden sense prestacions i sense el local. Això també ho ha decidit. I això se ho han donat en una carta a l'alcalde del poble, a més d'una carta que també mostra la solidaritat en la lluita de la campanya Sos Parque, una carta que se l'ha donat a la Generalitat Valenciana, al president de la Generalitat i a l'alcalde del poble. Ha decidit constituir un Consell Social amb la participació de totes els agents socials i econòmics per a renegociar els pressupostos municipals. S'estan donant passos importants en el nostre poble, en el parque, en el dret a decidir. I per a mi no n'hi ha satisfacció més gran i més ajuda més gran en esta lluita que això estiga passant. Hi ha una plataforma de més de 17 associacions i entitats en les que estan ixes que se diuen recreatives, que formen part d'aquesta plataforma també i que estan lluitant.
l'alcalde ha dit que no les vol reure, que les vol reure d'una en una, com si fos el xulo de la pel·lícula. D'una en una, que passen d'uno en uno. La plataforma ha dit que no. Ha dit que sols entrarà a reunir-se si va la plataforma sencera i totes les associacions senceres. Això és el dret a decidir d'un poble i d'una comunitat. Els moviments socials que en València estan començant a donar-se i que fa pocs dies tingueren una expressió molt, però que molt interessant en les grans manifestacions que se varen donar en el tema de l'ensenyament i en el tema de la sanitat, crec també que tenim, que estem en un moment en què hem de donar un pas endavant. I aquests moviments tampoc se poden quedar en manifestacions que siguen merament de protesta i merament testimonials. Les escoles, els instituts, la universitat, els centres de salut, fins i tot els centres de producció, estan ahí per a ocupar-los. I aquest és el repte que tenim com a moviment social. Ocupar els puestos que volen agredir. Anar més enllà. I en una perspectiva estratègica. El tipo este que se suposa que mana así, crec que li diuen Rajoy, diu, això me va costar una vaga general. Lo que no sap és que la contestació és no una vaga general, no un dia per després mercadear a veure què passa o tindre que negociar a la baixa, no. Lo que se mereix, i estic clar que això no passarà ni avui ni demà, segurament després demà tampoc, és una vaga general, però una vaga general indefinida. Una vaga general indefinida és lo únic que pot aturar la política del Partit Popular. En aquesta línia és en la línia que tenim que treballar. Ara bé, per poder aconseguir això, necessitem moviments socials que no siguin corporatius, que no siguin sectaris, que no siguin identitaris, que siguin, tinguin la capacitat de poder parlar, de poder dialogar en els nostres veïns, fins i tot en aquella part de la població que li va votar al PP, però que ara està patint les conseqüències de la mateixa política del PP. En aquesta gent se la tenim que guanyar. Tenim que trencar la base social del Partit Popular. I això se pot fer perfectament en moviments socials que estiguin a obert, que no siguin sectaris, que no siguin identitaris, que no siguin corporatius. Tenim que fer un esforç perquè això no se convertisca en una guerra entre blaus i rojos, sinó en una guerra entre la població afectada i la població agredida per els que estan manant i aïllar els que estan manant, el govern que ens està manant. I això és la política i això és el desenvolupament que, al meu entendre, han de fer els moviments socials. Jo ja sé que això va contra natura, per un costat i per un altre. Sé el que estic dient, sé perfectament el que estic dient i sé l'esforç que a tots ens tocaria fer per a poder fer que això realment pugui ser una realitat. Ho sé, però també sé que si no es comencem a treballar en una altra línia, va ser impossible. De la mateixa manera que sé que no tenim sols que reivindicar i lluitar, sinó també construir. És necessari construir alternatives. Construir alternatives que tinguin una filosofia clara. Una filosofia com la que aspirem en el Parc Alcosa humildament. De que cada vegada tinguem la capacitat d'explicar la nostra lluita, de ser més gent i de ser més coherents i més conscients del que estem, de lo que estem fent. Bé, ara trobo que hi haurà unes xicotetes intervencions a nivell d'organització per organitzar-lo del dissabte. I
Ja sabeu que el dissabte hi ha una moguda important, un ajunt i una velada de solidaritat. Lo anem a fer en cap, anem a fer-lo en cap. Se faran segurament torns per poder-lo fer, per poder aguantar. Nosaltres tenim una consigna quan plovia en la plaça del 15M que diem: companys, ni detencions ni pulmonies. O sigui, que ho anem a fer en cap, anem a intentar-lo fer-lo el millor possible perquè pugui ser. I no res, moltes gràcies, moltíssimes gràcies per el vostre recolzament. La lluita segueix i tenim que vèncer.